intentaré establir una relació entre les teories i les experiències de la resiliència i l'impacte que això tindrà en l'educació. La definició de la resiliència és molt senzilla, molt lògica, com tornar a viure de la millor manera possible després d'un traumatisme psicològic. No hi pot haver cap definició més senzilla que aquesta. En canvi, el que resulta més difícil és descobrir científicament, biològicament, psicològicament, socialment i culturalment quines són les condicions, quins són els factors que permetran tornar a engegar un procés, un nou desenvolupament després d'un traumatisme. Aquí sí que cal una manera d'abordar el tema científica i s'han d'aplicar diferents disciplines per respondre a aquesta pregunta. És el que intentaré fer durant les 5 hores que m'heu atribuït per parlar. Proposo seguir l'esquema següent. Abans del traumatisme, l'esdeveniment que traumatitza, durant l'esdeveniment, l'estructura del traumatisme i després de l'esdeveniment, què hem de fer per posar en marxa un procés de resiliència. Passarem uns minuts abans del traumatisme, és l'adquisició de factors de protecció. Bàsicament hi ha 2 factors de protecció, és a dir, que el bebè preverbal cal que la faceta sensorial afectiva estigui organitzada al voltant del bebè perquè el bebè pugui adquirir com a mínim 2 factors de protecció per resiliència, no de protecció. El primer factor de protecció és l'adquisició d'un sentiment de vincle conscient. Aquest vincle conscient s'impregna biològicament en el bebè si l'envoltori sensorial és estable, estructurat fins a l'aparició del llenguatge, és a dir, cap als 18 o 20 mesos. I si aquesta adquisició d'un sentiment de confiança en un mateix comença durant l'embaràs, perquè sabem que si les mares estan estressades durant l'embaràs, el bebè adquireix una vulnerabilitat neurològica durant l'embaràs. És a dir, que si podem donar seguretat a les mares embarassades perquè el company és amable, perquè la família és sòlida, perquè la cultura viu en pau, perquè no hi ha precarietat social, el nadó adquireix un factor d'estabilitat afectiva i un sentiment de confiança, s'impregna biològicament d'això a la seva memòria, i això ja ho podem veure en neuroimatge. Un nen amb seguretat té neurones i rastres que li permeten aprendre a regular les seves emocions. I el segon factor és l'aptitud a mentalitzar, és a dir, que un bebè pot mentalitzar amb somriure, amb gestos, amb mímiques i més tard amb dibuixos, amb petits escenaris comportamentals, però abans de parlar el nen ja pot mentalitzar. I si el nen ha adquirit aquests 2 factors de protecció, quan a la seva vida li passa una desgràcia perquè no hi ha cap vida on no hi hagi dolor, patiment o problemes, un nen que haurà tingut aquestes interaccions precoces patirà, però tindrà a la memòria el sentiment biològicament traçat en el seu cervell de puc demanar ajuda, sé que algú m'ajudarà, mantinc la confiança en mi perquè sé el que he de fer perquè m'ajudin. El segon capítol és durant el traumatisme, durant l'agressió. Els nens que han adquirit aquest factor de protecció patiran en cas de desgràcia, però mantindran l'esperança i es podran defensar millor durant l'agressió. Si l'agressió és llunyana, els nens estaran menys traumatitzats que si l'agressió és propera.
Malauradament, la majoria de les agressions es donen dintre, en el marc de la família o prop de la família. Sobretot ara, a Occident, ja no hi ha gairebé orfes, però hi ha molts nens que tenen dificultats de desenvolupament perquè els seus pares ho passen malament, perquè hi ha un conflicte a nivell de la parella, perquè hi ha precarietat social, perquè hi ha guerres, però els nens es desenvolupen en un nínxol sensorial que no dona seguretat i no adquireixen aquests factors de protecció. La majoria d'aquests factors, la majoria d'aquestes agressions es donen a la família, dintre la família o a prop. És a dir, que són molt més agressives perquè el nen se sent agredit, sinó que a més se sent agredit per aquelles persones de qui esperava protecció, és a dir, que és agredit i traït alhora. Són dues agressions. Per tant, és com un cúmul d'agressions i la resiliència serà més difícil. Però hem de tenir en compte els factors d'agressió adquirits abans del traumatisme. Si el vincle abans del problema ha estat ben teixit, el nen, l'adolescent o l'adult patirà, però podrà defensar-se i sabrà què fer per tornar a viure de la millor manera possible. Aquesta és la definició de la resiliència. En canvi, si no s'ha teixit correctament aquest vincle, si mai s'ha teixit, el cervell està mal format. Quan s'han fet escàners en nens petits romanesos abandonats durant els seus primers anys de vida, tots tenien una atrofia dels dos lòbuls prefrontals. Tots! És molt fàcil de veure fins i tot amb un escàner de ciutat. El lòbul prefrontal ja no podia inhibir el sòcol neurològic de la por, que és com una ametlla de neurones que està a la base del cervell. I això vol dir que per a aquests nens tot era considerat com una alarma, com una informació, posat que ja no podien regular neurològicament aquesta alerta. Se'ls deia bon dia i tenien por. Els feia un somriure i s'autoagredien, donaven cops amb el cap a terra, perquè per ells qualsevol cosa era una agressió, perquè la carència afectiva precoç havia destruït els dos lòbuls prefrontals. Aquí la resiliència és possible, però serà més difícil, i si l'aïllament afectiu ha estat llarg i intens, la resiliència serà molt difícil. La tercera possibilitat, el traumatisme desenvolupa mentalment. Si el traumatisme és agut, estem ben desenvolupats per tenir un traumatisme agut, estem ben recolzats, la resiliència serà fàcil. En canvi, si hem estat aïllat, tot serà un traumatisme, posat que tot és considerat com una agressió, i si a més no estem recolzats després del traumatisme, la resiliència serà molt difícil. I si el vincle ha estat mal teixit, aleshores cal que els professionals de la petita infància intervinguin per posar en marxa un procés de resiliència. Això és possible, però que s'haurà de treballar específicament. En canvi, pels orfes ben desenvolupats a les seves famílies, els hi passa una desgràcia, una guerra, un accident de cotxe, moren els pares, però els nens, si estan ben recolzats, la resiliència serà molt fàcil. La resiliència es posa en marxa i els nens tornen a funcionar ràpidament. En canvi, si no hi ha hagut vincles, si el cervell està malmès i no hi ha recolzament, la resiliència serà molt difícil. El tercer capítol, després de la resiliència, o després del traumatisme, millor dit, hi poden haver, s'han recordat dues paraules, recolzament i sentit. Cal que hi hagi un recolzament afectiu preverbal. Estic aquí, pots parlar quan vulguis, estic aquí, pots... Un dia potser tindràs ganes de parlar, podràs tenir ganes d'entendre el que et va passar. Jo estic a la teva disposició. Si vols parlar ara, t'escolto. Si vols parlar més endavant, parlarem més endavant i t'escoltaré. Però cal que hi hagi una presència que doni seguretat. Però tots els educadors no donen aquesta seguretat i no tots els psicoterapeutes no donen aquesta seguretat.
I aquí el psicoterapeuta i l'educador que donen seguretat és un contracte, és una transacció entre el nen i l'educador i el psicoterapeuta. Un psicoterapeuta pot donar seguretat a un nen i no donar seguretat a un altre nen que no necessita aquest tipus de relació. Per tant, és una mena de relació, de transacció entre el nen i el psicoterapeuta o l'educador. I algunes transaccions funcionen molt bé i altres no funcionen. Aquest matís és molt important perquè permet entendre que s'ha de fer una feina, un treball a llarg termini, a vegades molt senzill, a vegades és més difícil. I l'última paraula de la resiliència, després del traumatisme, és l'obligació de donar un sentit al que ens ha passat. És a dir, entendre el que ens ha passat per dominar l'agressió. Si se'ns deixa sols, repetirem, donarem voltes i més voltes i reforçarem la memòria del traumatisme. En canvi, si se'ns dona un recolzament i podem fer una feina de posar paraules, arreglarem el problema de la desgràcia que ens ha passat i treballarem per posar en marxa un procés de resiliència. Això és fàcil, aleshores, no només és fàcil, sinó que esdevé una cosa interessant perquè entenem finalment i podem fer una cosa amb la ferida i la majoria dels artistes, sobretot els cineastes, els escriptors, sovint han estat nens ferits que van transformar la seva ferida en obra d'art. I si no em creieu, aneu als museus i imagineu que poguéssim suprimir la desgràcia de condició humana. Podríeu tancar tots els museus. Ja no hi haurà cinemes, ni novel·les, ni obres de teatre. Per sort, hi ha desgràcies. La desgràcia és inevitable, ningú no pot escapar-hi, però si hem adquirit els factors de protecció i si intencionadament la nostra cultura ha proposat recolzament i sentit, podrem posar en marxa un procés de resiliència. Però això vol dir, per tant, que ja som responsables d'aquest procés. Els països d'Europa del Nord van treballar el que us acabo d'explicar, han fet reformes polítiques per millorar la condició dels nens durant els primers anys de vida. Les baixes dels pares són molt llargues, entre 6 i 9 mesos per la mare, entre 3 i 5 anys pels dos pares, dos progenitors, i el fet d'entrar més tard a l'escola. I això fa que amb 15 anys tenen els millors resultats a les avaluacions escolars de la UNESCO, perquè fent que els nens vagin més a poc, tenen més confiança en ells mateixos i els petits finlandesos que vaig anar a veure són molt donants en els primers anys, però en 2 anys han recuperat tot el seu retard i es converteixen en medalla d'or en les avaluacions de PISA. Mentre que els coreans i els japonesos, l'escola és una mena de maltractament, perquè fan treballar els nens de manera violenta. Dues escoles, l'escola de dia i l'escola de nit, en soterranis, i els nens no poden dormir. Tenen excel·lents resultats, però amb un preu humà increïble. Hi ha molts suïcidis, depressions, problemes de desenvolupament. Tenen bons resultats escolars, potser però fins i tot menys bons dels finlandesos, però amb un preu humà esgarrifós, tot i que mentre que els finlandesos tenen millors resultats escolars, han disminuït la quantitat de suïcidis i problemes psíquics en 50% en 10 anys. Per tant, si això és una cosa científica, es pot fer una avaluació d'aquesta evolució i políticament, educacionalment, sabem el que s'ha de fer per millorar la protecció dels nens i això no fa que els pares siguin desgraciats. Quan els nens estan bé, els pares estan feliços. El vincle que permet veure els problemes dels nens es pot fer amb dibuix, amb paraules, així és com es pot veure fàcilment els nens que es poden ajudar fàcilment. Aquest vincle no és una cosa difícil, aquest vincle és una relació afectiva. És a dir, que quan un nen està maltractat tenim una
hem pogut observar nens maltractats a casa seva, són nens que eviten a casa seva, però alguns se senten segurs a l'escola. No és la majoria dels nens, però això pot passar. I quan observem diferència de comportament, quan parlem amb aquests nens, ens expliquen, però l'escola és l'únic lloc on se'n parla amablement. L'escola és l'únic lloc on m'ensenyen coses interessants. Estic feliç d'anar a l'escola i per il·lustrar el que us proposo hi havia una noia que havíem seguit a casa seva on evitava la gent perquè a la seva memòria